Em dic Arià, sóc de Vidreres, actualment visc a Vila de Gràcia, Barcelona, i tinc 30 anys. Vaig fer l'ESO a Vidreres, el batxillerat també a Vidreres. Vaig començar Ciències Polítiques a la Pompeu Fabra i ho vaig deixar al cap d'un any perquè va semblar que no era el professor que tocava en aquell moment. Vaig començar Història a la Universitat de Barcelona, que vaig acabar, i després vaig fer el màster de professorat a Madrid. I també he fet diversos cursos de formació de lleure, de gènere, d'àmbit social, i anar-me formant al llarg de tots aquests anys. L'itinerari formatiu que tenim, sobretot al principi, per exemple, l'ESO, no el triem nosaltres, se'ns ve una mica imposat. I a partir d'aquí moltes vegades tenim la inèrcia de fer el que se suposa que hem de fer, el que ens diuen que hem de fer o el que s'espera de nosaltres. I per tant, en el meu cas, és exactament com la majoria de la gent que fa el que se suposa que s'ha de fer, però hi ha un moment que és molt important com fer una mica de parada, reflexionar, mirar-ho en perspectiva i intentar, de la forma que sigui possible, tenir present que el nostre futur, diguem-ne que el decidim nosaltres i les altres opinions són importants tenir-les en compte, sobretot la gent que ens estima, però que som nosaltres que hem d'intentar guiar-nos segons les nostres pròpies conviccions i principis. Jo de petit, a l'ESO, batxillerat, o ja a principis d'universitat, em volia dedicar, no sé, a ser comunicador, a ser politòleg, a ser biòleg, a ser mestre, a ser professor, a ser historiador, a ser mil coses. Una mica cada dia tenia una convicció diferent i al principi com, no sé, una mica preocupant, no? Però està bé. O sigui, està bé, la possibilitat, tenim un munt de possibilitats i per tant doncs, no tenim per què estancar-nos i a vegades si provem una cosa i no funciona no passa absolutament res, en provem una altra i simplement serà experiència acumulada que tindrem. Jo encara no he aconseguit el que em proposava i espero no aconseguir-ho mai a la vida, perquè quan ho aconsegueixi serà que ja no tindré més propòsits ni esperances. Per tant, sempre marcant-nos d'objectiu l'utopia i anant encarats cap allà i anant aconseguint metes i fites a poc. Ara mateix, a nivell laboral, estic en l'àmbit de l'educació social i, per altra banda, també estem emprenent un projecte de lleure educatiu. Però no em tanco les portes a altres àmbits que també treballo de forma temporal i sobretot també en l'àmbit de l'activisme, la militància, l'àmbit del voluntariat, que considero que és molt important i complementari al món laboral. A vegades sembla que, diguem, de la feina hagi de predominar-ho tot i no és veritat. La vida de les persones té molts àmbits i cal que estiguem a totes per tenir una vida més completa i més útil a nivell social. Les dificultats que he tingut, sobretot al principi, és a vegades trobar-se sol, que et falten referents, que no saps si t'estàs equivocant o ho estàs fent bé, no saps per on anar. Quan vaig acabar el batxillerat no sabia què estudiar, vaig començar polítiques i al final ho vaig deixar. Ara a l'hora d'emprendre també com això, sentir-se bastant sol, a l'hora de l'activisme a vegades no saps si estàs fent el correcte, a vegades et quedes sense esperances, a vegades no veus per on anar. És molt important no perdre l'esperança i, sobretot, sentir-se i estar acompanyat per aquella gent que t'estima i buscar alternatives, si fa falta, perquè d'alternatives sempre n'hi ha. A vegades costa molt de veure-ho perquè ens tanquem amb nosaltres mateixos i amb els nostres entorns, però és molt important entendre això, que hi ha sempre vies alternatives, altres sortides i altres coses que fer, que la vida pot canviar d'un dia per l'altre i que és possible que molta gent ho fa i que no hi ha cap problema en fer-ho i que està bé.